Moltes gràcies, presidenta. Em sumo a les seves paraules d'inici, tant en relació a la condemna de la invasió russa d'Ucraïna, com també en la referència de les aliances d'alguns grups parlamentaris d'aquesta cambra. España, en primer lugar, está construyendo esa unidad necesaria en Europa, en la OTAN y también en Naciones Unidas, con esa votación en la Asamblea General de Naciones Unidas que demostró que Putin está solo y que la comunidad internacional está más unida que nunca con Ucrania. Estem treballant en diferents àmbits. En un primer àmbit que es prepara tot el dispositiu per l'acollida de persones refugiades que vinguin a Catalunya, sent conscients que hi ha una part important del reconeixement d'asil i refugi que és competència del govern de l'Estat, però que al final les necessitats habitacionals, d'educació, de salut, d'acompanyament psicològic, d'acompanyament laboral correspondran al govern de Catalunya. I en aquest sentit, nosaltres no només estem fent això, sinó que, a més, a Alacant estem arreplegant tot el material que s'envia a l'ajuda humanitària. S'està preparant tot el que és un gran operatiu per a l'acollida. Perquè és veritat que així, este govern ha sigut un govern hospitalari. En todo caso, creo que es importante decir la verdad a los ciudadanos, señorías, no tratar de confundir a los ciudadanos. La inflación, los precios de la energía son única responsabilidad de Putin y de su guerra ilegal. Y a mes, per acabar, dir simplement que la setmana que ve, en el primer consell que tinguem, presentarem un decret llei per tal d'ajudar a tots els sectors més afectats i a les famílies. El país, en definitiva, el que necessita són certeses. Portem crisis, pandèmies, guerres, i per donar aquesta seguretat, les mesures que se demanen i se necessiten del govern han de ser valentes, ràpides i de país.